Hola, molt bona vesprada. Sí, estem en el TLRH Bairem de la platja de Gandia quan arriba el test de magasin a Telesafor. Eh, ja saben que a nosaltres ens agrada parlar de, de moltes qüestions, de qüestions solidàries, d'aspectes socials, de cultura, però també ens agrada parlar de festa. Bueno, eh, la qüestió de la que anem a parlar ara és festa, però també és cultura, és història, perquè anem a parlar de la festa de moros i cristians d'Oliva. Els seus principals càrrecs, capitans i ambaixadors dels bàndols moro i cristià, ja foren presentats en societat la setmana passada, però demà dijous arranca el programa oficial amb el pregó a partir de les, entre les 7 i mitja a les 8 de la vesprada i alguns actes i demà també és la tradicional nit del Puigero. Ja veuen en imatge, són els quatre càrrecs que seran els protagonistes d'aixes entrades mora i cristiana que recordem, podran veure un any més en directe, així en Telesafor, tant el pròxim divendres com el dissabte. I ells seran els protagonistes. Se'ls presenta, anem per ordre, perquè també hi ha un protocol en parlar de càrrecs de moros i cristians. Comencem per el capità cristià, Jaime García. Jaime, bona vesprada. Bona vesprada. El capità moro, Miquel Lletges. Bona vesprada, Miquel. Bona vesprada a tots els televidents. I també no hi ha capità sense ambaixador, serà ambaixador eh, cristià, Ivan Chamorro. Bona vesprada, Ivan. Bona vesprada i en l'altra punta tenim a l'ambaixador Moro, ell és Paco Cardona, el Mañano pels Amics. Bona vesprada. Molt bona vesprada a tots. Bueno, eh, demà ja comença, ja arranca tot, encara que en el dia d'avui ja hi ha festeta per les diferents eh, càbiles, festeta o reunions de treball, com segons es vulgui, es vulga dir. Escolteu, ja està tot preparat, demà arranca el programa oficial, eh, ganes de que arribi la, la festa, ganes de passar-ho bé, de disfrutar, i suposa que tots convidats, no, a Oliva? Home, clar, tots convidats i allà estem esperant-nos, a tots. Eh, Jaime, com a capità, ha arribat el moment, suposa que desitjat i esperat. Eh, des d'aquell mig any eh, de Moros i Cristians que varen parlar eh, ja com a capità, però clar, ganes de que arribar a aquest moment, ja ha arribat. Nervis, il·lusió, satisfacció, una barreja de tot o com? Estan els moments previs. De tot un poc, la veritat. Eh, n'hi has vist sempre n'hi ha, perquè eh, l'últim ar, eh, una capitania i esperar que t'isca tot bé, això és, és, de, de pensar que, que pot sorgir qualsevol imprevist i que el pot, eh, pot marejar un poc el que, lo que pugui ser el Boato, però realment, sobretot il·lusió i en ganes de que arribi el, el, divendres per a, per a poder fer-la entrar. Per a se són de la filat Bosquetes, que de la, la capitania, tant Jaime com a Ivan, i eh, Miquel i Paco són de la filat al Moràvits. Eh, la mateixa pregunta, com a capità Moro, suposa que ganes de que arribi esa desfilada del dia gran? Sí, bueno, ganes que arribi demà perquè comencen els quatre dies més intensos de la festa. Eh, començarem amb el pregó, l'himne, la nit del Puigero, que és tot una alegria i un una satisfacció i després divendres anirem a veure com desfilen els nostres companys, els aplaudirem a rabiar, com sempre, i dissabte serà el nostre dia. Eh, Paco, el vostre dia, el, el dissabte, eh, ambaixador, mmm, això a què? Com, com s'afronta el de ser ambaixador? I per què ambaixador en aquest cas? Qui, qui, va demanar aquí? Pues en aquest cas, el, el meu cunyat em va invitar, o, o, o em va, Bueno, invitar-lo, no. em va exigir que ells queren ells. O si no, hem desterrava de la família, però bé. Ese eh, va ser el cas, no? Que vam parlar, varen parlar els dos, si sóc jo seria ell, i si és ell, doncs pues, el normal és eh, sóc jo. I com a preparatiu, com a la primera pregunta que m'has fet, és el treball de dos anys i mig que es quedarà reflexat pràcticament en el que és l'entrada, resumint-ho una miqueta. Entonces sí que tenim ganes ja de, de, de treure aquests dos anys de... De, de, de de hores de, de que no han dormit, treballar, bueno, moltes coses. Ahir es resumiran moltes coses, molts sentiments, moltes coses, tenim ganes. Jo, per almenys, parlo per mi, tinc moltes ganes ja de fer entrar, que, que deu de ser perquè vinguin tots a veure -la però de, de tots els puestos, vamos. Bueno, el Bora Vissana perquè compliu 26 anys eh, la, vostra, la vostra fila, però eh, en, mm, en permís dels almoràvits, claro. els mosquetes, més de 40 anys són els que compliu com a fila, no? 42 anys, complirem en guany. O sigui, satisfacció absoluta i com es fa per aguantar 42 anys? I estar a hores d'ara, com esteu, en capacitat d'ostentar una capitania? Home, eh, com es fa? Doncs pues no ho sé, la veritat no ho sé. Any, any darrere d'any i, i res, la veritat que hem passat moments difícils i complicats, però, però bueno, la veritat que sempre hem intentat tirar endavant i alçar el cap i que la festa no s'acabara i menys la fila, clar. I així n'estem. Avui enguany, guany complirem 42, que pareix que siga que va ser ahir, però, sí. però són 42 anys. Ah. Eh, Ivan, en la fila Mosquetes des de, des de quan? Enguany guany faig 20 anys. 20 anys en la fila Mosquetes, eh, suposa que hi ha part de la família, no? Clar, des de No la canviaries per un no, altre? No, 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 no mai. Des de xicotet van criar ells. Jo que el xicotet de la família. Bueno, el xicote per edat, no? Per edat, sí. <laughs> Escolteu, eh, Mosquetes, dèiem, eh, també, el futur de Mosquetes està assegurat, eh, no? Eh, teniu ahí una bona, una bona cantera, comentaves abans, en alguns moments més complicats, però ara ja no hi ha qui pare a, a Mosquetes? No, la veritat que, que en guany, pues, al ser un any de capitania, pues, hem incrementat prou en el que són membres de, de la fila. Uns, han, uns que he fet és que no, que no eixien a ser capitania s'han tornat a incorporar i estem a rededor de 150 components. Una cosa, eh, després demà, demà recordar, divendres, és el vostre moment, eh, capitania, en aquesta en esa entrada del bàndol cristià, eh, que recordem, poden viure i seguir en directe a través de Telesafor, a partir de quina hora està previst més o menys que comença l'entrada? L'entrada a les 8. A les 8, doncs pues, mitja horeta o tres quarts abans començarem aquest directe per a disfrutar. Eh, del Boato es pot dir alguna no, no, és la veritat que, que preferis que vagin a, a veure-ho i, i que siga tot una sorpresa per a aquell que, que tinga ganes de d'anar a veure l'entrada cristiana, tant la cristiana com la mora, que és el dissabte. Bueno, I tu, Ivan, pots dir alguna del boato? No de sempre, ¿eh? que és que la favorita. <laughs> però suposa que és a tot un espectacle i haureu tirat la casa per la finestra, no? Com és habitual en una capitania. Home, clar. Són molts anys, però bueno, a veure no queix. No, eh, pues és això, que hem, hem intentat eh, fer-lo el màxim que uno por fer en, sí. per a una capitania i i la veritat que tot el que havíem pensat es, fer, es farà realitat. No no s'ha llevat res. Però, eh, ja anava a preguntar també a, a Miquel i a Paco per aquest per ese boato, si es pot passar alguna cosa, però en alguna xarreta que hem fet prèvia, abans d'aquest moment, tu mites, mateix, eh, mateix a Miquel em vas comentar que no es tracta de posar-ne el llistó alt ni de fer-ho millor que el d'abans, sinó eh, fer el que uno pot fer i contribuir a fer la festa gran. No? Efectivament, és a dir, per la festa es treballa tots els anys i tots els dies i en un any de capitania també un poc més, però tot el treball que es fa jo sempre dic que això es fa perquè és un s'estima la... Jo m'estimo molt la festa i, per tant, he de treballar per la festa, sempre. Perquè, a més a més, sempre dic que si tu treballes per la festa, es fa més gran la festa i es fa més gran el poble. És a dir, en definitiva estem treballant pel nostre poble que la gent vinga a veure les nostres entrades, les de l'any que ve, com fórem a vindre l'any passat, com sempre, han de vindre, perquè això genera un moviment dins del poble, un moviment social i econòmic dins del poble, i, i, és molt important per a l'Iva, tot això. Eh, Paco, del Boato què? Què podem dir del Boato d'Almoràvits? De està punxant-mos, està punxant-mos y... sí. i... i... Punxa el que vull, que és que no vaig a dir res. Sí, puc avançar. Mira, hi seran músics, carrosses, algun balet, <laughs> bueno, un terme de xina. bueno, a, tot, a tot això, a banda, sí que volia fer memòria també, perquè nosaltres serem més càrrecs, no? És la, la figura principal de la festa. Però també n'hi ha unes persones per darrere, que són els cambrers, els, els, que distribueixen la beguda, els, etcètera, etcètera, és dels autobusos, que sense ells també aquesta festa no es podria fer i normalment no, no, no s'anomena, o s'anomena molt poc aquestes persones, bueno, és més que res perquè ho tinguem en compte que sense aquestes persones aquestes festes tan grans tampoc serien possibles. La veritat és que això és una feina de, de tots, no?, per a, per a Per cert que en guany, eh, ara parlarem amb una representant de la Federació eh, de Moros i Cristians eh, d'Oliva, eh, amb Lorena, per a que ens conti un poc com es planteja aquesta festa, eh, també s'ha de desembarcament, que la veritat és que és un tret particular de, dels Moros i Cristians d'Oliva i i suposo que esteu satisfets del, del desembarcament, no? Sí, bueno, jo crec que ja fa... Crec que va ser en el 92, no? Doncs mm. pues bueno, ja fa quasi 28 anys, no? 26 anys, mm. més o menys, que està fent-se. En guany sí que s'ha incorporat alguna cosa nou a, al desembarc. Volen fer una temàtica diferent. Si s'han incorporat unes jaimes... Bueno, s'incorporaran unes jaimes més medievals i la ubicació també es canviarà. Uh -huh. Esperem que siga més, que la gent es agrade uh -huh. més eh, conforme es faran guany que, que els altres. Això ja veurem, veurem com és. Ja farem balanç una vegada pas. Eh? I ja per, per últim, eh, clar, en el nostre permís, a Miquel, eh, per allò de parlar de la música, en guany, ese llibre de Mòstres està dedicat al tema de la, de la música, que és important, eh, part fonamental de la festa de Mòstres i Sals, i que la veritat cada vegada té un, eh, un lloc més, més destacat dins de la, de la festa de Mòstres i d'Oliva. De fet, segons s'anomena en el llibre Dades Històriques, els primers músics contractats per a la festa eh, de Mòstres i d'Oliva es du a parlar fins a l'any al voltant de 1550. Eh, la veritat és que eh, la música, fonamental no exactament d'oliva. A veure, sí que és possible que 1.550 o 1.600 es contractaran en algun poble músics ah. per a la festa. A Oliva les festes comencen l'any 1921, això sí que ho tenim clar i documentat. Aquesta data de músics és de eh, la festa en general? Pot ser d'alguna altra localitat, mm. és a dir, és, és d'alguna altra localitat, això segur. D'Oliva no és. Oliva comencen les festes l'any 1921, com dic, tenen diverses interrupcions i en l'any 75 es reprenen i, i ja no s'han interromput, és a dir, que des del 75 que contínuament no hem parat i que esta vegada, en aquesta tercera etapa, diguem-ne, de festes, estan imparables, ja no van a parar mai en la vida, és a dir, alguna cosa molt grossa hauria de passar. I efectivament, sí, la música és molt important en, en la vida, en la festa, en tot, no només en la festa de Moros i Cristians, sinó en qualsevol altra festa, la, la música és una cosa molt important, un element indissoluble de la festa. Sí. Bueno, ho provarem en cadascun dels actes oficials que arrenquen demà, recordem, amb més pregó que, que a principi, a partir de les 7, ixen les bandes des del passeig no? cap a l'Ajuntament. Sí, eh? la concentració és en la parada de taxis i, i suposo que sobre les 6, 7, i mitja eh, serà l'arrencada cara a l'Ajuntament i l'arribada a l'Ajuntament pues, sobre les 8, una cosa sí, així. No. Més o més. Perfecte. Molt bé. Eh, Iván, Jaime, Miquel, Paco, gràcies per acompanyar-nos eh, a disfrutar de la festa ja de forma oficial a partir de demà i segur que la gent podrà disfrutar de les vostres entrades, recordem, divendres i dissabte. Si es pot anar allí a Oliva, millor que millor que no, pues a Telesafor podem veure en directe les dues entrades divendres i dissabte. Moltes gràcies i a disfrutar de la festa, en coneixement, que diríem a Mare. Gràcies. gràcies. Fins la pròxima. Gràcies. Nosaltres posem ara el punt i seguir, perquè continuem parlant dels Moros Equistats d'Oliva, però ara amb una de les membres, en aquest cas, arxivera de la Federació de Moros Equistats d'Oliva, Lorena Síscar. Doncs bé, ja estem acompanyats per Lorena Siscar, que és l'arxivera de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Lorena, molt bona vesprada. Bona vesprada, així bueno, anem a rematar la, a aquest programa dedicat exclusivament a la festa de Moros i Cristians d'Oliva, que s'ho mereix això i molt més. Eh, demà ja comença oficialment tot perquè arriba a aquest moment de, del tret d'eixida oficial que és a través del, del pregó, no? Exactament, té moltes ganes i després de tota la feina feta durant l'any, per fi demà comencen les festes, oficialment les festes de Moros i Cristians, d'oliva i com bé dius comença amb el pregó i en ah. guany tenim una, una pregonera de luxe que és Irene Garí, sí. reconeguda jugadora esportista de, de bàsquet, sí. hem tingut l'oportunitat de convidar-la i, i finalment ens ha dit que sí, per tant, comencem les festes en molta... En molta... Por todo lo alto, perquè una, una, una sort que tinga hueco l'agenda, la Irene, sí. per, a, per a ser pregonera, suposa que és satisfeta. Sí, molt satisfeta perquè, a més, com bé dius, té una agenda com molt apretada sí. i ha pogut doncs, dedicar-nos, així m'ho he entès, no a nosaltres, sinó a tota la ciutadania d'Oliva i a aquells visitants que vulguin vindre per arrancar aquestes festes. Mm. I una cosa, en aquest moment del pregó, la gent que hem viscut eh, allà en Oliva, en aquest moment del pregó, la plaça de l'Ajuntament eh, està que s'afona de, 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 de l'ambient que es crea en aquest pregó i en aquesta mateixa plaça, després que és, crec que sonarà l'himne, no? Allà en la mateixa sí. plaça. En aquesta mateixa plaça, conforme acaba, acaba Irene Garí, d'engegar a les masses, el que farem és interpretar l'himne 1990, amb lletra de, de Ramon Morera, Uh -huh. i eh, vaig, a, vaig a mirar la fulleta sí. perquè l'himne 1990 l'autor és el mestre Miguel Villar i el que farem és eh, totes les bandes que participen en els Mous Cristians d'Oliva el que fan és interpretar-lo en la mateixa plaça. Uh -huh. Per tant, allí eh, baix la batuta d'enguany, de, José Rafael Pascual Vilaplana, un altre luxe, estem, estem sí. d'enhorabona continuada, eh, totes les bandes interpretaran el nostre himne. Mm. I com ve dir que té, té lletra, pues, Animem a tots a, per almenys, si no se la saben, agarrar la fulleta uh -huh. i cantar-la, que és un moment molt emotiu. Sí. Per a completar aquest moment. I arribar a aquesta nit de demà, de dijous, eh, què seria la festa de Moros i Cristianos d'Oliva sense la nit del Puchero. La nit del Puchero és bueno, la primera nit, tota la, nit tota, tota la gent està com en moltes ganes, per tant comencem molt ganosos i aquesta nit menges Puchero, sues un muntó, sí. però perquè fa calor però bé, és un, és un moment molt, molt xulo en, mm. on el retrobes en, en companys, en amics que a millor no has vist durant tot l'any i acudeixen a Oliva en les festes, per tant, és un moment molt, molt emotiu i molt... Mm. Esperat. Eh, eh, bueno, I ràpidament, per a no deixar-nos res del programa, anem al divendres, perquè el divendres eh, n hi ha també activitats per a no parar. Activitats n'hi ha en els quatre dies de festa, n'hi ha actes oficials eh, molts, i comencem el divendres en la Diana, que és de bon matí, la Diana en fos d'arcabuceria, uh -huh. comencem a les 8 del matí en aquest acte, i acte seguit, conforme acaba aquest acte, que és oficial, comença la entraeta de l'enginy, uh -huh. molt esperada en guany, perquè en guany serà com molt més espectacular, ja que fa 10 anys eh, és el seu dècim aniversari, per tant, allí acudiran moltes bandes, moltes eh, esquadres i promet ser un moment únic al que convide a del món a que, a que participe. Serà molt, molt, molt bo. I per on continua la programació? Després, de vesprada, tenim l'entrada cristiana. Mm -hmm. L'entrada cristiana, en guany capitanitzada per, per els companys que acabes d'entrevistar, de, de són els mosqueters, i promet també ser, és el moment a lo millor més, més, més conegut, no? sempre les entrades, sí. i amb més visitants acudixent. Mm -hmm. Però Aixina i tot, continuem en actes, uh -huh. que en tenim un fum, i podrien vindre tots els visitants, a tots els altres, sí, que també estan molt, molt bé. Recordem, en directe, Andrés Afor, eh, divendres, entrada cristiana, sí. a partir de les set i mitja, més o menys, que comença a les vuit, sí. oficialment, l'entrada, i això continua fins a donar, al voltant de tres horetes, no? Durarà la, sí, normalment l'entrada cristiana sempre eh, és un poc més curta que la, que la mora, per la cadència mateixa de, de la música, en principi, sí i, eh, exacte, com bé dius, dos hores, tres, de dues a tres hores sempre sol, sol durar, sí. Vale. Però després la festa continua? Després continua, si no parem, després me n'anem a sopar tots i després d'acabar de, de, sopar tenim... Eh, per a tots els ciutadans, en la platja d'Oliva eh, n'hi ha una, una, una verbena, no? una rebella, a càrrec d'una orquesta. I acte seguit comença, començaran focs d'artifici, perquè comença un acte molt, molt identificatiu de les festes d'Oliva, sí. que és el desembarc, que trobo que també has parlat abans en, sí. en ells d'aquest acte. És una, una, una senyal no, d'identitat de, de, les festes de Morts i Cristians d'Oliva. És una senyal d'identitat també del que diem Morts i Cristians de Costa. N Hi ha altres, sí. altres poblacions que també la tenen, però nosaltres en guany hem volgut eh, posar més esforços en, eixa, en, eixa, en eixe acte i veureu que enguany hi ha un espectacle més, més magnífic, hi ha focs d'artifici, focs d'arcabusseria, un espectacle amb cavalls i lluites, molt, molt una miqueta diferent a lo que veníem fi fent fins ara, que promet ser enguany molt espectacular. Aquest acte també ve, acudix molta, molta gent a veure'l i en guany vos convide a que vingueu perquè serà molt més espectacular que I, fins ara. Eh, és sobre les 5 i mitja a les 6 de la matinada? Sí, sí, ahir vos demanem un poc d'esforç perquè sí, sí. qui no continua la festa s'alça per, a, per a vindre i comprenem que potser és un moment un poc dur, però val la pena, val molt la pena, vingueu. Es manté la ubicació de la mitja galta o n'hi ha algun canvi? Es manté la ubicació encara que la reorganització és una miqueta diferent per la, per l, pel que el dic de l'espectacle i reubicació de, de les jaimes que posarem, sí. que seran molt més xules en guany, no seran paraetes, sinó que seran unes jaimes molt decorades i molt, molt fetes, molt, molt ben fetes. I vingau, vingau. Una verdadera posada en escena. Això a la matinada del divendres al dissabte Exacte. eh, i el dissabte que, que poden trobar abans d'arribar a la desfilada del bàndol moro per la vesprada. En principi ja deixem-nos descansar una miqueta per ja retrobar La festa la càvila sí que no para. No, la festa de la càvila no para, i ja que qui vulgui pot anar a qualsevol càvila, però sí que aquest matí està un poquet més tranquil·let. Mm. Sempre n'hi ha visita a càviles, això sí, sí de, de filaes a filaes, sempre ens fem visites, mm. i així pues, també retrobem altres, altres maneres de veure la festa dins de la mateixa població, sí. que també són diferents. I com bé dius, és l'entrada mora, començar a les set i mitja, mm -hmm. també, vingau. Perfecte, a les set i mitja, l'entrada mora, això vol dir que al voltant de les set, més o menys, començarem el directe, així, entre les Afort, també per a disfrutar i dur fins a les cases aquelles persones que no puguen acostar-se fins a l'Oliva per a que disfrutin i no es queden sense detall de l'entrada, en aquest cas, de la, del bàndol moro i després eh, continua perquè el diumenge encara hi ha més coses. Clar, el diumenge el que podem trobar també de matí continuem amb les visites a Càviles i després de Vespraeta és més menys de la festa, el futur de la festa que diguem, sí. tenen la seva entraeta pròpia on ahir pues, eh, els xiquets disfruten, gaudixen un munt, és el seu moment, aprofiten les, les carrosses que trauen i, i desfilen i fan de cap d'esquadra i ahir es joixen molt i és un moment molt, molt emotiu per a ells també, és molt, ho viuen molt i s'ha de ha de cuidar. Conforme acaba este acte comença l'últim acte que és la, la reconquesta. Perquè la història mana. Exacte, així n'hi ha eh, l'altra part que és la reconquesta on el bàndol cristià reprèn l'altra vegada les, les terres no? que, sí. que li han sigut portades. I també en facs eh, fem en la plaça de, en, en el passeig fem, fem aquest acte al voltant de, en front del, del castell, que ja està sí, muntat. És allà en el parc de, de l'estació. En el parc de l'estació, exacte. Mm. No, ja. No I allà acabarà acte i ja es posa el punt i final a les festes? Sí, el punt final, el punt final eh, és en un, en un espectacle de, de focs d'artifici. Sí. A les 12, és doncs qui vol continua, però ja la cosa ja va de sí. rebaixes. S'apura el dia fins a l'últim sí. segon, no? S'apura, s'apura, s'apura perquè val la pena, val la pena. Perfecte, doncs pues hem de posar el punt i final. Eh, la festa de Bòsic i Sants encara no ha fet més, encara n'hi ha començat. No demà oficialment arranca, així és que quatre dies en què Oliva pues, té les portes obertes eh, de part en part per a tota la gent que vulgui acostar-se i viure eh, la festa de Moros i Cristians d'Oliva és clar, com de la Federació de Moros i Cristians, gràcies per acompanyar-nos un any més, així, i a disfrutar de la festa. Gràcies, Daniel. Esteu convidadíssims, per supost, i allí ens vegem des un rato. Ja ho Perfecte. tenim ahí. Gràcies. Gràcies. Ja sabem, posem el punt final en eh, aquest programa que volem dedicar a la festa de Moros i Cristians, que comença demà mateixa, comença oficialment, i recorde que després de demà divendres, a, a partir de les set i quart, set i mitja, començarà el directe, així, en Telesafor, d'aquesta espectacular entrada del bàndol cristià. I l'endemà dissabte, a partir de les set, més o menys, començarà el directe per a uh, veure la entrada a Mora, que comença oficialment a les set i mitja de la vespre. Tot les dues entrades, Cristiana i Mora, així, en directe, en telesafores. I és que no es poden quedar una i més sense viure i disfrutar de la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció. Bé, si a mi algú em preguntara quin és l'arbre eh, per excel·lència saforenc, no diria el taronger ni cap altre, sinó el garrofer. El garrofer és un arbre que, tot i no ser originari de, de les nostres terres, sinó que el van portar els àrabs i van estendre el seu conreu a tota la comarca i a tot el país, en general a tota la península, és un arbre que eh, ha estat molt, molt plantat a les nostres terres per al seu fruit, no és un altre que la garrafa la garrafa ha sigut, diguem-ne, el motor de, la, de les economies locals durant molt de temps. Era el que servia d'aliment a les saques, als asses, als machos, a aquells animals que treballaven la terra, que tiraven descarros, que ajudaven al transport, que, bueno, que portaven les mercaderies d'un lloc als altres i que s'alimentaven d'herba, de palla, etc. però sobretot de garrafes perquè són molt energètiques, són molt calòriques i els donen molta força als animals. Les garrofes també s'han utilitzat per per alimentar cabres, porcs, conills i molts altres animals. For, formaven part de, de de la vida de temps eh, passat, però però també recents. Per un altre costat, és la, la garrafa és una una, una possibilitat d'aliment també humà. En la seva farina la podem la podem utilitzar per a fer dolços, com per exemple flans, coques de mida, etc. És una un, un substitut del xocolata, molt calòric i també molt sa. Per un altre costat, hem de dir que això, que encara que avui en dia el garrofer pràcticament ha desaparegut com a conreu a la nostra comarca, sí que podem trobar exemplars magnífics per ací per allà, plantats també en jardins, però sobretot eh, exemplars que, que, que han quedat d'antics conreus i que són veritables jo joies que hem de conservar. Per un altre costat, dir que el, que el garrofer és un arbre que eh, té un sistema radicular molt potent i que aguanta molt la sequera. Eh, pot viure en llocs, eh, fins i tot que en en, en menys de de 300 mil·límetres de de pluja de pluja anual, dir que això és pràcticament un arbre que que aguantaria les condicions climàtiques que tenim ara i les que esperem amb el canvi climàtic, eh? Clar, les previsions són de que ploga menys. Per això proposa que eh, pues que, que siga el nostre arbre, l'arbre de la Mediterrània. És un arbre fàcilíssim de reproduir, simplement agafem les garrafes que venen a, a estar madures per allà al mes d'agost, d'agost i per això en setembre agafem les garrafes, en entreguem les llavoretes, el garrofí, i simplement plantant-lo en, pues això, en un test, en, una, en, un, en un envàs, per exemple un cartó de llet, una botella de llet, que li, li podem fer un forat per baix, plantant una o dos llavoretes, en poc de temps tindrem un, un menut garrofer que en un any pues, tindrà això 20 o 30 centímetres i el podrem portar directament a la, a la muntanya o al camp a plantar-lo perquè eh, el, pues, el, la quantitat de garrofer sigui molt més gran i tinguem un paisatge molt més verd. És una proposta senzilla de fer, molt educativa també per als xiquets i que eh, m'agradaria pues, això que la gent ho coneguera i que ho posarà, ho posarà, en, en, pues, això en funcionament i en, i en pràctica.